El 390 dia de pandèmia coincideix amb el Dia Mundial de la Salut i pot ser un bon moment per reflexionar sobre la participació activa de la societat en la ciència, ja que hi ha àmbits com per exemple l'astronomia o la botànica que el pes de les persones aficionades ha estat evident i, a més, considerable. En temps de pandèmia s'observa més clarament com la participació ciutadana fa possible avançar en la consecució de la immunitat de grup, però també en els processos d'observació i recol·lecció de dades que serien difícils d'aconseguir d'una altra manera. No tinc cap mena de dubte que la ciència ciutadana ha de continuar desenvolupant-se amb força i evolucionant al llarg dels pròxims mesos, perquè les fronteres entre científics i amateurs resten cada dia més flexibles.